Damià Gallardo, sóc el responsable de la llibreria LAIE del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona i també sóc el responsable de coordinar els continguts de la web i faig de community manager de la llibreria LAIE, de manera que estic entre la llibreria analògica o física i després tota la comunicació virtual que envolta la llibreria. Respecte a la pregunta inicial de com viuran els llibres i els e-books, està clar que sí. Quant de temps no ho sé, i ara ja me'n puc manar, no? Ja he contestat a la pregunta. Bé, no sabia ben bé quina mena d'informació us podia interessar i ho comentàvem ara, vull dir, m'he centrat a explicar, vull dir, el que jo sé, l'experiència de la llibreria LAIE al voltant del llibre digital i de la literatura digital i bueno, de tot aquest univers així una mica boirós, i per tant la millor manera era fer una mica d'història, i el primer punt es diu així, una mica d'història, i ens remuntarem a l'any 2006. L'any 2006, si algú m'hagués dit que jo estaria ara parlant de llibre electrònic, el prendria per boig, perquè jo llavors era anti-llibre electrònic. Em semblava una absoluta aberració el fet de llegir els llibres amb un dispositiu electrònic, una cosa nyigui-nyogui, que després que el tenies però no el tenies perquè era un arxiu digital, era un magatzem de bits, per entendre'ns, i que no tenia res a veure, doncs, amb la meva experiència com a lector, que és el llibre com a objecte i tota la relació sensual, si voleu, que es manté amb el llibre quan l'estàs llegint, tant si és al metro com si és a casa, no? Sense entrar en la pornografia ni molt menys, evidentment. I aleshores l'any 2006 és el moment que parlem de tot això, vull dir, els blogs, també els fòrums, comença a sortir gent que són, en principi els considero una mica frics, són tecnòfils a tota ultrança i que defensen el llibre digital contra la pols que s'acumula a les biblioteques, el fet d'haver-les d'ordenar, que no tenen que resta espai, tota la pesca. Però era una cosa molt minoritària, vull dir, a la llibreria l'experiència habitual, o sigui, ningú no ens demanava res sobre els e-books, no hi havia una demanda d'aquesta mena, diguéssim, de format de llibres, perquè una cosa vull aclarir, i és que ara considerem que l'e-book és un format més, com pugui ser el llibre de butxaca o pugui ser un àlbum il·lustrat o pugui ser el llibre de tapadura, vull dir que les coses han canviat molt en aquests temps. L'any 2006 vaig participar a la Fira del Llibre de Sevilla, que per mi personalment va ser una experiència molt enriquidora, no per la ponència que vaig fer, perquè a les conferències d'aquest tipus moltes vegades fas la ponència, la deixes anar i ja està, vull dir que això personalment pot ser més o menys enriquidor, però el que realment és interessant és després a la gent que te la trobes dinant o te la trobes al bar fent una copa, que és quan comences a relacionar-te amb tota una gent que jo no coneixia, com per exemple un fabricant de dispositius electrònics del Papire, per exemple, no? I vaig veure el problema que tenia aquest home, que la seva empresa havia fet una gran inversió per tirar endavant amb aquests dispositius, però llavors no hi havia una oferta d'e-books perquè la gent pogués alimentar-los, fins al punt que ell deia, bueno, jo venc l'aparell, si després la gent troba llibres gratis per la web no és pas la meva responsabilitat. I fins i tot, fins fa poc, funcionava una pàgina que es deia Libros Gratis para Papire. Estava molt ben muntada, en el sentit que entraves a la pàgina web, buscaves un llibre i et trobaves una descripció del llibre amb alguna crítica, un enllaç amb crítiques i tal, i eren els usuaris de la web els que posaven l'enllaç cap al llibre piratejat, legal o com vulguem anomenar-lo. De manera que qui fos qui mantenia la web, que no ho sabem, se'n rentava molt bé les mans, no? Doncs clar, és que per ell en aquest sentit era un problema, avui als Estats Units estava començant a funcionar el llibre electrònic i aquí el gran problema era la indecisió dels editors, que com que realment no hi havia demanda, doncs no s'havien preocupat gens ni mica de començar a oferir llibres electrònics. També es va dir que llavors no se sabia en quin format ho fem. El Movie Pocket, que és el que utilitza Amazon, per exemple, llavors també s'utilitzava per algunes editorials, 36L, si no me'n recordo, la que ha plegat ara Lector, va començar amb Movie Pocket, després va triomfar l'EPUB, m'entens? Vull dir que també era un problema de no saber ben bé què fer, o sigui, com fer els e-books. També és un problema que ara també existeix, però d'una altra manera, vull dir que és una cosa que sembla que hi haurem de conviure. També vaig conèixer una usuària que era addicta als e-books, que per mi va ser una cosa realment increïble, i que
i que d'alguna manera em va avisar de quina mena de públic podia ser el més interessat a llegir en aparells digitals. Són les persones que llegeixen 3-4 llibres al mes i que viatgen molt. I aquest és el públic objectiu que primer, i a més després s'ha confirmat, és la gent que després amb més entusiasme ha acollit el llibre electrònic, i és veritat, perquè et treu molts problemes de sobre de saber quin llibre trio ara per llegir, perquè tens 2.000 o tens 300 a la teva biblioteca i després pots triar. Vaig trobar analistes com Javier Zelaya o la gent de 212 que em van, diguéssim, donar una visió diferent de la situació. Vull dir, jo vaig anar una mica in albis, no?, per explicar l'experiència de l'ISSB. L'experiència de l'ISSB era molt senzilla. La gent jove no llegeix e-books, llegeix en paper. Estic parlant del 2006. Ara, al 2012, i amb el tema de la crisi, tens tota la bibliografia obligatòria de qualsevol assignatura penjada gratis total a internet i tens a tots els nois amb e-readers i amb ordinadors llegint-la. En 6 anys ha canviat molt la cosa. I llavors ja vaig plantejar com veia el futur de les llibreries, i és una cosa que s'ha confirmat. O sigui, internet és un espai que està ple de soroll informatiu. No sé, encara que el tinguis més o menys ordenat amb un lector RSS, per exemple, o totes les plataformes que t'ajuden més o menys a organitzar la informació, no deixa d'haver-hi molt de soroll, que és una cosa equivalent amb el que passa doncs, en el món real. En canvi, la llibreria sempre ha aparegut com un lloc ordenat. Una llibreria com l'AIE, que està especialitzada en humanitats, t'ordena els llibres per matèries, per ordre alfabètic, i entres allà i trobes doncs, això com un espai de mediació entre tot el coneixement, diguéssim, i allò que et pot realment interessar. I a darrere doncs, hi ha la feina dels llibreters, que d'alguna manera s'avancen doncs, al que la gent pugui necessitar. Doncs d'alguna manera la idea era que havíem de traslladar aquest espai de mediació, aquest espai ordenat, a internet, i és el que vam començar a treballar a la web després d'aquesta fira, i després doncs, perquè la direcció de la llibreria sempre ha tingut molt d'interès a estar, diguéssim, a l'avantguarda de tots aquests temes. Vaig contactar, per exemple, amb el Luis Collado, que és el responsable de Google Books Espanya, i una de les coses pràctiques que va sortir d'aquella fira del llibre va ser que ara mateix a la nostra web, si el llibre està indexat a Google Books, podeu llegir-lo amb la vista prèvia, la part que deixa el llibre. Vull dir, va ser una millora que vam fer a la nostra web per oferir un millor servei, diguéssim, amb els internautes. Vull dir que abans de comprar un llibre tinguis l'opció realment de poder-lo fullejar. Això és un canvi més que vam fer a la web, perquè l'hem renovada dos cops des de llavors. Volíem fer-la amb més 2.0, en el sentit que fos més fàcil publicar coses dins de la web, i després que també els usuaris els hi fos més fàcil arribar a accedir a la informació que fem els llibreters. No es tractava només de fer una web de vendes, de comprar aquest llibre, sinó de dotar-li d'un valor afegit de la nostra experiència en el dia a dia, amb el coneixement del món del llibre, diguéssim, poder-lo donar a la llibreria. A banda d'això, també vam col·laborar amb Hermenella, en un àmbit com és el de la literatura digital, que no té res a veure amb el món del llibre. Com ho comentava, la literatura digital s'assembla més a un videojoc que a un llibre, en el sentit que el lector, més que llegir, que ho fa, també ha de navegar, ha de superar determinats obstacles per llegir una determinada, o sigui, per arribar a entendre l'obra, i que l'obra no es llegeix sempre de manera igual, perquè es van bifurcant, bueno, hi ha diverses formes, però bueno, d'alguna manera també ens interessava saber, vull dir, de quina manera això podia afectar en el futur o no al món del llibre. I paradoxes de la vida, també ens vam adonar que amb els anys, a mesura que augmentava l'interès pel llibre electrònic, també augmentava l'interès pel llibre de paper. Una tendència molt forta, sobretot la Laia del CCB, un dels seus públics més assidus són els estudiants de disseny, per exemple, no? I estem observant que d'una banda se'n va cap al llibre electrònic, però hi ha un interès molt gran a fabricar el teu propi llibre i a conèixer com són els llibres com a objecte. Un dels bestsellers de la llibreria, per exemple, és el How to Make Books, no?, que és un llibre molt xulo que t'explica justament això, diferents formes, diguéssim, de relligat i de producció de llibres que pots fer tranquil·lament a casa, tot i que està emparentat doncs, amb la tradició aquesta del llibre de records, de l'escrapbook nord-americà, però que, bueno, que aquí està donant molts resultats. Ui, vaig molt lent. D'aquí saltem a l'any 2009. El 2009 fem els primers contactes ja decidits a vendre e-books a la pàgina web. Encara no hi havia gaires plataformes de distribució, i anem a la Fira de Frankfurt el 2009 i fem el primer contracte amb una plataforma de distribució d'e-books
que és Gardners. Evidentment són 100% llibres en anglès, tenien un fons brutal de llibres, i després més tard, ja l'any 2009, anem a la primera fira del llibre digital que es fa a Madrid i fem també els primers contractes amb proveïdors espanyols. Aquí només puntualitzar que la gran por que teníem era que el model de distribució del llibre electrònic reproduís el model de distribució del llibre de paper, que és una selva. La tendència és que cada editorial es munti la seva pròpia distribuïdora, en comptes del model alemany, que molt ràpid consisteix en que hi ha dos grans empreses logístiques que emmagatzemen els llibres, tantes empreses comercials com vulguis, vull dir, això no és obstacle, de manera que tu, per exemple, si abans de les 6 de la tarda fas la teva comanda de llibres, l'endemà a les 10 del matí els tens a la llibreria. És el somni de qualsevol llibreter, no? Doncs el gran problema era aquest per nosaltres, no? Vull dir que perquè incorporar una plataforma de distribució surt caríssim, no és el mateix que amb el llibre de paper, i clar, si comencen a sortir plataformes de distribució com bolets, doncs tenim un problema bastant greu. De moment estem treballant amb 5, vull dir que la cosa està com bastant centrada, hi ha la gran que és Libranda i després hi ha unes altres més petites, i bueno, de moment diguéssim que la cosa no, o sigui, aquesta predicció dolenta no s'ha complert. A l'abril de 2010 comencem a vendre llibres a través de la web de l'AIE. Això implica un canvi en la manera de treballar molt gran. Nosaltres som una llibreria especialitzada en humanitats, tenim unes determinades matèries que són les que coneixem com a llibreters, perquè d'alguna manera, jo que sé, jo vinc de la filologia, la persona que porta filosofia ve de la filosofia, m'entens? Vull dir que cadascú té la seva especialitat, vull dir, la seva vocació d'alguna manera s'ha relacionat molt bé amb la seva tasca professional. Ara el problema que tenim és que tenim tots els e-books que publiquen aquestes plataformes. Això vol dir que tenim de matèries que no en tenim ni idea, quan hem treballat mai, estem parlant de llibre tècnic, estem parlant de formularis o de textos per a oposicions, per exemple. Inclús ens trobem amb problemes, com per exemple una polèmica que hi ha hagut fa poc al voltant d'un llibre que es deia Comprender i sanar l'homosexualitat, per exemple, no? Vull dir que està fet per un senyor d'aquests nord-americans que ve del Tea Party i que amb un conductivisme psicològic tronadíssim, perquè s'ha de llegir l'explicació que dona, doncs diu que sí que efectivament que es pot curar l'homosexualitat. Què passa? Això ens dona un problema en el sentit que nosaltres sabem que això evidentment és una barbaritat, però s'hauria d'equiparar amb el Mein Kampf de Hitler, per exemple. Tot historiador que vulgui conèixer la Segona Guerra Mundial evidentment l'ha de llegir, entén? Independentment de l'opció ideològica que tingui. Vull dir, el Mein Kampf, tant si el tenim normalment a la llibreria com si no, si algú ens el demana, nosaltres l'hem de donar. Doncs en aquest cas també, vull dir, si algú està estudiant les influències del Tea Party a la TDT, per exemple, per posar un exemple així casual, doncs evidentment ha de tenir l'opció de poder comprar aquest llibre. Això és només perquè veieu un dels problemes que ens dona o dels dubtes que ens ocasiona tenir tants llibres que no estan directament relacionats amb les matèries que té la llibreria. La contrapartida, que arriba molta gent que d'una altra manera no ens hauria conegut, gent que té altres centres d'interès i que justament a partir de la compra d'un llibre que nosaltres no havíem tingut mai coneix la llibreria i s'interessa per altres temes i el tenim com a client, potser no per sempre, però bueno, com a mínim la relació s'estableix. Què passa? Que quan va sortir, quan vam començar a vendre e-books, sortien molt poques novetats. Ara ens estem trobant que estan sortint entre 100 i 300 novetats al dia. Això què vol dir? Que hem de garbellar cada dia la web per destacar els llibres que tenen a veure amb la nostra especialitat, que són els que destaquem a la web, no? Els tenim tots, però a la nostra web tenim un arbre de matèries determinat i destaquem els llibres que són afins amb la línia de la llibreria. Ara cada matí el que faig és, primer de tot, és mirar quines novetats han sortit. Surten novetats, diguéssim, però també estan sortint molts llibres que són al fons de les editorials i que ara surten com a novetat en e-book, però que igual, vull dir que ara, que, o sigui, però que ara dic, o sigui, aviam, ja m'he començat a embolicar, això ho talleu després del vídeo, sisplau. Doncs això, ens estem trobant amb això, que moltes editorials estan volcant també el seu fons editorial.
Aviam, que m'estic entretenint massa, greix. Molt bé. Ara és quan arriba el tercer punt en el qual parlem de les vendes d'e-books. El punt es titula "És un objectiu estratègic malgrat que les vendes són irrellevants". I la cosa ara de moment és així. Comparació amb Estats Units, el comentàvem abans, aviam, la demanda d'e-books ara realment és molt poca. Val? Però sabem que això és una aposta de futur i que en un futur determinat sí que representarà una part important de les vendes de llibres. És com si nosaltres ens neguéssim ara a vendre llibre en butxaca, per exemple, com comentava, vull dir, per nosaltres és un format més i si volem donar un bon servei amb els nostres clients, el que hem de fer, evidentment, és donar-los l'opció de comprar també llibre electrònic. Una cosa que m'emprenya molt és la comparació constant amb els Estats Units. Jo crec que ens hauríem de comparar amb països com França, com Alemanya o com el Regne Unit, que són més propers i que tenen... No, el Regne Unit no, deixem-lo, ara explico per què. I tenen més similitud amb nosaltres. Hi ha dues coses importants. En primer lloc, és la poca tradició en la venda per catàleg i el pagament amb targeta de crèdit a internet. Aquí, als Estats Units, ens supera moltíssim, però també és una qüestió demogràfica. Josep Cots, de la Documenta, amb una xerrada que vam tenir també sobre llibre electrònic a l'AIE, comentava una anècdota que a mi m'agrada explicar-la, però que és veritat, vull dir, va anar a veure el Gran Canyó allà als Estats Units, li van perdre la maleta i bueno, li van haver de deixar roba. Va voler comprar roba interior en un poble de 10.000 habitants que hi havia abans d'arribar al Gran Canyó i no va poder fer-ho perquè no hi havia una botiga que es dediqués a això. Allà la gent estava acostumada a cada dues setmanes anar al gran hipermercat que estava a 100 quilòmetres i carregar o bé fer la compra per internet. No? Això és perquè veieu, vull dir, quan la llibreria més propera d'aquest poble està a 200 quilòmetres. Vull dir, per tant, una botiga com Amazon que et porta els llibres per correu en dos dies o el llibre electrònic que te'l descarregues immediatament, en aquest context és una meravella. A Barcelona què passa? Doncs que en mitja hora estàs al centre de Barcelona i et trobes una xarxa de llibreries independents brutal, brutal, i que realment jo moltes vegades he dit que s'hauria de considerar patrimoni perquè no trobes res similar gairebé a cap país del món. L'altre dia em comentava, no ho deia jo, sinó com ho comentaven, i em dius que a París no hi ha llibreries com l'AIE o com la Central, per exemple. Vull dir, les llibreries de referència, que són la Vine i la Cum de Paix, que jo les adoro, són meravelloses, però no són més grans que la Documenta. Després ja te'n vas a un Gilbert John, per exemple, que és un gran supermercat on conviuen llibre nou i llibre antic, però que ja no és el mateix concepte de biblioteca d'humanitats, o sigui, de llibreria d'humanitats que tenim aquí a Barcelona. Vull dir que sapigueu que tenim una gran sort de tenir aquestes llibreries. I deixo aquí ara l'espot publicitari i continuo. Què passa? Que amb el tema del desembarcament d'Amazon tothom s'espantava perquè les seves previsions era arribar al 15% del mercat espanyol en qüestió de poc temps. Això, per exemple, a França no ha passat, això a Alemanya no ha passat. I no ha passat també per una raó que ens distingeix del Regne Unit i dels Estats Units, que és el preu fix o preu únic. Jo m'estimo més dir preu únic perquè el preu pot canviar, però sempre el mateix. Al Regne Unit i als Estats Units, com sabreu, hi ha el preu lliure, en el sentit que qualsevol venedor, o sigui, qualsevol llibreria pot posar en principi el preu que vulgui en funció del marge que li deixi el distribuïdor, vull dir, pot marcar el preu. Això vol dir que les grans superfícies, com que tenen un marge de l'editor més gran, poden fer un descompte més gran de fins al 30% en relació doncs, amb el que pugui oferir una llibreria més petita que no té tot aquest poder. No? Clar, això amb el llibre electrònic, per exemple, també es fa, s'han d'arribar a acords amb els editors. Ara, per exemple, hi ha hagut amb Apple i d'altres una querella, diguéssim, per qüestió, diguéssim, de monopoli, de que realment estaven impedint el preu lliure dels llibres. I per tant, vull dir, és un tipus de relació amb el comerç del llibre diferent de la que tenim aquí. Jo sóc partidari del preu únic per una raó molt senzilla, perquè el preu així costarà igual amb un senyor de Vic que amb un senyor de Barcelona. És una de les raons. Després, si voleu, podem discutir-ho, perquè també el tema és bastant complex i veig que m'estic quedant sense temps. El quart punt és no siguis tonto. I he d'explicar una anècdota que vaig viure, sempre l'explico, però és que trobo que és definitiva.
Això la va, vull dir, anava casualment anava a la segona a la segona fira del llibre digital que se celebrava a Madrid, i al metro em vaig trobar una senyora, uns 60 anys, que estava amb el seu e-reader, estava explicant a dos joves els grans avantatges que havia trobat d'ençà que llegia amb un e-reader. El principal de tot, que l'e-reader li havia costat 100 i pico euros, però que, com que després els llibres eren gratis, sortia, o sigui, l'havia rendibilitzat en pocs mesos. És la idea aquesta de que baixes una, o sigui, baixar llibres és molt fàcil perquè pesen molt poc, pesen molt menys que una cançó, és una qüestió de minuts. I hi ha aquesta idea de que, bueno, de que els llibres, bueno, és una idea molt estesa, vull dir, jo amb el dia a dia, vull dir, quan algun client se'm queixa que m'he baixat un llibre i no l'he pogut obrir, i t'ho diu així tal qual, vull dir, ja tu ja intueixes, aquest senyor té 200 llibres gratis total a la seva biblioteca digital i per una vegada ja compra un e-book, m'entén? Doncs es troba amb el problema de que no s'ha llegit les instruccions i ha anat directament a veure què passava. Vale. La continuació del punt 4, no siguis tonto, és amb Libranda arribar a l'escàndol. Sona molt bé. Nosaltres ja treballàvem amb llibres amb DRM. El DRM és el Digital Rights Management, que és el que controla que no puguis fer còpies fraudulentes del llibre que t'acabes de baixar. És una cosa que ha, el més estès és el d'Adobe Digital Editions, i el DRM el que fa és principalment complicar la compra. El DRM d'Adobe Digital Editions. Després hi ha altres tipus de DRM, com els que puguin tenir Amazon o el que pugui tenir iTunes, que són molt més restrictius perquè t'obliguen a llegir els llibres amb uns dispositius, amb un entorn tecnològic determinat. No pots treure'ls d'aquí. El DRM que oferim nosaltres no és tan restrictiu, però és una mica més complicat. Jo, que m'ho he dit d'entrada, soc anti-DRM total, però bueno, el proper dia 4 de maig se celebra el Dia Mundial sense DRM, per si voleu celebrar-lo. O sigui, el problema del DRM és això, que serveix per impedir la còpia fraudulenta, però que en la pràctica és més una llicència d'ús d'un determinat arxiu que t'impedeix, diguéssim, que realment l'arribis a posseir. Hi ha limitacions, depèn del distribuïdor o de l'editorial, pots veure'l entre 6 i 12 dispositius fixes, ordinadors, i entre 6 i 12 dispositius mòbils, i readers, tablets, etc. Què passa? Que difícilment aquest e-book el podràs donar a la teva biblioteca, la podràs donar als teus fills o als teus nets, perquè probablement ja s'hauran acabat, diguéssim, les possibilitats de, vull dir, al llarg de la vida quants ordinadors pots tenir, no? Vull dir, d'alguna manera és això, que en un moment determinat s'acaba la llicència d'ús i ja no pots tornar a obrir aquest e-book en un dispositiu nou. Com que porto l'atenció al client sobre tots els problemes que tenen amb els e-books que es descarreguen, he de dir que cada cop són menys, però bueno, en 2 anys d'atenció al client només he tingut 2 problemes d'e-books defectuosos. Tota la resta són problemes amb el DRM. Per exemple, una cosa que advertim a la pàgina web i tal, és que sempre has d'utilitzar el mateix compte i el mateix ID d'Adobe Digital Editions per accedir als llibres. Al moment que canvies de contrasenya, per exemple, ja no pots accedir, ja a la teva biblioteca no pots accedir i només pots accedir als nous llibres. Això, per exemple, és difícil d'explicar perquè significa a la pràctica que amb un mateix ordinador no poden haver-hi 2 biblioteques. No pots tenir la teva biblioteca i la de la teva filla, per exemple, sinó que han d'estar forçosament les dues en el mateix ordinador. Ara cada cop més cadascú té el seu propi ordinador, com ara cadascú té la seva pròpia televisió, però bueno, hi ha moltes famílies que comparteixen a l'ordinador, i d'alguna manera explicar això és una mica, vull dir, no s'acaba d'entendre com és que jo no puc tenir 2 biblioteques digitals en un mateix ordinador. El tema de la impressió, per exemple, clar, per evitar la còpia fraudulenta, els llibres pocs que permeten la impressió només permeten la impressió una sola vegada, de manera que has de configurar la impressora per planificar els intervals i no quedar-te sense paper o no quedar-te sense tinta, perquè si no, llavors ho has perdut, no? I després una altra qüestió, i és que és molt fàcil treure el DRM. Vull dir, les editorials estan pagant per una protecció que a YouTube
trobes tutorials per treure'l de manera fàcil i ràpid, i després ja el pots imprimir tantes vegades com vulguis. Vull dir que d'alguna manera, és el que comentava, vull dir, per què no treure el DRM a tots els llibres i, com es fa amb els vídeos, un advertiment, està prohibit la reproducció fraudulenta d'aquest llibre, o un simple clic, em comprometo a no copiar-ho i no fer-me milionari venent aquest llibre, clic, ja està, vull dir, una cosa que, és, que seria molt més senzilla. Després l'experiència amb els problemes de la gent amb e-books, doncs n'hi ha de tot. Hi ha gent que té poca experiència en relació amb no amb internet sinó amb els ordinadors en general. Hi ha per exemple un senyor basc que ens ha donat molts problemes perquè ens trucava constantment dient-nos que, és que, no podia, que havia comprat e-books, coneixia perfectament que era Adobe Digital Editions, tenia la biblioteca digital, però hi havia un e-book concret que no el podia descarregar. Tots els altres els havia descarregat sense problema, però aquest en concret no. Total, que parlo amb el proveïdor, que revisin la càrrega, tal i qual, i després d'una setmana de donar-hi voltes i tal, que realment ja estàs per tornar-li els calés o per donar una altra descàrrega o fer el que vulguis, m'envia una captura de pantalla del problema. I el problema és que a l'hora de seleccionar el programa seleccionava el navegador en comptes de seleccionar l'Adobe Digital Editions. Una cosa que ens ha passat 50.000 vegades a l'hora d'obrir una fotografia, a l'hora d'obrir un PDF i tal, que de seguida te n'adones que, doncs no, doncs aquest senyor per una cosa tan tonta doncs m'havia tingut durant tota una setmana donant-hi voltes. Al final ho va solucionar, el senyor contentíssim i tal, però bueno. Doncs això, que trobes problemes de tot tipus. Els problemes més importants en general els dona aquest, el magnífic i meravellós DRM que us parlava abans. I després això, en general els usuaris compren el seu primer e-book legal i es troben amb aquesta, perquè clar, estan acostumats a baixar-se e-books gratis total, que fas dos clics i ja els tens, en canvi clar, no s'aturen a mirar el meravellós vídeo de Libranda on s'explica com de manera fàcil i ràpida et pots descarregar un e-book. I ara ens hem trobat aquesta setmana amb un problema greu de debò, que és que una plataforma amb la qual treballàvem, que era la plataforma 36L, que tenia una botiga virtual, que és Lector, ha plegat. O sigui, a mi dijous una client m'envia un correu electrònic i escolta que em passa això, que m'he baixat un e-book, La Gatera, publicat per Amsterdam, i no el puc descarregar. I m'envia una captura de pantalla i diu que no poden connectar amb el servidor de 36L. Divendres al matí, dilluns era Sant Jordi, aviso. Divendres al matí intento contactar per terra, mar i aire amb 36L, impossible. Impossible, dic, bueno, serà Sant Jordi. Li envio un mail, li disculpes a la clienta i li dic que evidentment que estarem al cas. Doncs bueno, és dimarts al matí que m'assabento per VilaWeb que havien plegat, però és que havien plegat, o sigui, havien fet una petita nota el mateix dilluns, però és que ja portaven dies, perquè el mateix dilluns, el dia de Sant Jordi, es van vendre una quantitat d'e-books impressionant. Vull dir, va ser un molt bon dia també per al llibre electrònic. I clar, molts d'aquests llibres que es van vendre dilluns eren d'aquest distribuïdor. Total, que aquesta setmana al final no ens contesten, no hem pogut contactar, els de VilaWeb han tingut sort i han pogut pagar el ram un responsable de 36L, i nosaltres no, al final hem hagut de tornar els calés als clients que no han pogut descarregar-se els llibres, i aquests calés evidentment estan perduts per sempre, perquè realment en aquest cas és això, vull dir, no hem pogut donar una resposta satisfactòria a una demanda d'un client, ens trobem amb aquesta tessitura, vull dir, què fem, no? I bueno, nosaltres en un moment determinat, si els podem reclamar, els reclamarem, però bueno, de moment com a mínim que el client no surti perjudicat d'aquesta actuació. Però clar, el problema són les persones que tenien el seu compte d'e-books a Lector, vull dir, les persones que se l'havien descarregat en els dispositius que se l'han descarregat el podran continuar llegint, però no se'l podran traspassar a cap dispositiu més, i si tenien llibres que encara no havien descarregat no hi podran accedir. Pensem-hi, perquè no sé, qualsevol dia d'aquests peta la bombolla d'internet, per exemple, ens quedem sense Amazon, què fan els usuaris d'Amazon? Per exemple, vull dir, seria una cosa bastant greu. Jo m'imagino que en aquests casos sí que intervindria el govern per garantir que la gent pogués accedir als seus llibres, no? Però bueno, deixo la pregunta en l'aire perquè m'estic estenent massa. Per Sant Jordi m'ho llogut, ja està llegit, vale. Allò és quan arriba la gran pregunta, vale? Però què és un e-book? Vale? Un e-book és, des del meu punt de vista, és això, és traslladar a un arxiu informàtic una cosa que està concebuda com a llibre, o sigui, té totes les característiques d'un llibre.
pots variar la paginació, la mida de la lletra, etc. Però el concepte sempre és llibre, és introducció, índex, notes al peu, etc. Estan sortint altres llibres, val, que són aplicacions de, per a Android o per a iTunes o pel que sigui, que d'alguna manera ja estan esborrant, diguéssim, les fronteres del llibre i ens hem de demanar fins a quin punt són realment llibre. O sigui, un llibre és en si, és el punt de destinació, i tu llegeixes el llibre i després, si vas més enllà, has d'agafar un altre llibre, has d'anar a una revista, has de fer qualsevol cosa, però estem veient aplicacions que són el punt de partida per a altres experiències que, i que ja realment no, vull dir que ja no es poden concebre com a llibre, encara que el punt de partida hagi estat un llibre. És una cosa molt complexa, com que tinc molt poc temps, me la saltaré. Va, però també volia matisar a l'hora d'això, vull dir, la diferència que hi ha entre llibre i text. Un text és obra de l'autor, si no és un plagiari, evidentment, i un llibre sempre és una obra col·lectiva. És una obra en la qual intervenen l'autor, evidentment, perquè és la part més important, però també l'editor, també entra un maquetador, entra un seguit de persones d'oficis del llibre que són els que donen el resultat final. Amb un e-book això passa exactament igual, i una prova és l'editor d'e-books que ha llançat ara mateix Apple. D'acord? Vull dir, tu pots penjar el teu e-book a la botiga d'Apple mitjançant aquest editor, però aquest llibre és, o sigui, aquesta forma final del llibre també és propietat d'Apple. Si després aquest mateix llibre el pots publicar en qualsevol altra plataforma, però ja has d'utilitzar un altre editor. Val? Vull dir, això és per deixar clar, vull dir, que textos a internet n'hi ha hagut sempre, de llibres més o menys també n'hi ha hagut sempre, però és això, vull dir, la principal diferència entre un text i un llibre és que un llibre sempre és un procés, és resultat, diguéssim, d'una feina col·lectiva de les persones que sigui. Ara, per exemple, cada cop menys col·lectiva perquè hi ha moltes editorials que són l'editor i un ordinador que es dedica a controlar tot el procés d'edició. Però bueno, sempre és algú més a banda de l'autor, i encara que l'autor utilitzi un programa d'edició, clar, aquest programa d'edició l'ha fet una altra persona. I per últim, dos minuts per parlar de les xarxes socials. L'AIE va començar amb el tema dels blogs com una mena de crossa de la pàgina web. La pàgina web llavors era bastant limitada, llavors si volien fer coses ràpides per informar els clients de presentacions o d'activitats de la llibreria, vam trobar que els blogs ens ajudaven, era una manera molt fàcil de publicar i de posar en coneixement tota aquesta mena d'activitats. Va començar això com una crossa, diguéssim, que permetia, doncs, diguéssim, donar suport a la web. Posteriorment ja vam obrir el blog de la llibreria Laie, més endavant el blog de la llibreria Laie SSB, que són els que més han mantingut al llarg del temps. Fa poc tenim el blog de Laie Liceu, us convido a visitar-los i a llegir-los i a comentar-los, evidentment. I això, el tema dels blogs, és una cosa que, vull dir, d'alguna manera ens permet, doncs, això, vull dir, tota aquesta experiència que anem acumulant com a professionals del món del llibre, d'alguna manera traslladar-la amb els nostres clients. Vull dir, és una mena d'escreix que oferim a les persones, doncs, diguéssim, als internautes. Després vam decidir-nos també a entrar en Facebook i en Twitter amb aquest mateix esperit de compartir aquesta experiència que teníem com a professionals del món del llibre, però també per una raó molt clara, i és que encara que tu no hi siguis, parlaran de tu. I una cosa molt important, per exemple, quan va sortir Libranda, evidentment un tuit d'un senyor que d'una manera molt barroera, que evidentment no reproduiré, va dir que l'Aie fatal perquè s'havia baixat un llibre i no el podia obrir. Sort que ell tenia un papire, jo també tenia un papire, en aquells moments ara tinc un Sony Reader que va fabulós, i li vaig comentar, has provat d'actualitzar el firmware de l'e-reader? I diu, sí, és veritat, era un procés superlent, durava més d'una hora, però en el moment que actualitzaves el firmware era perfectament capaç de llegir llibres amb Adobe Digital Editions i se li va solucionar el problema. Vull dir, una cosa que era un senyor que tenia uns quants milers de seguidors que va quedar, que nosaltres vam quedar malament, diguéssim, una intervenció ràpida a temps, donant-li una solució que podia practicar ell mateix, doncs ens va donar, diguéssim, una imatge de llibreria, doncs, que es preocupa per l'atenció al client més enllà de les portes de la llibreria. Per tant, el tema de les xarxes socials, no hi ha una empresa que ens porti això, ho fem tot nosaltres, pensem que aquest és el valor afegit que podem aportar, distingir la mena de continguts que es publiquen a cada canal, distingim la mena de continguts que es publiquen a cada canal, traslladar la lliure de llibertat de llibreria a internet i ja està. Uf.
Ja l'ha hagut de córrer una mica. Un torn curt, si algú vol dir alguna cosa, observació, alguna pregunta, qualsevol cosa. Sí? Perdona, és que hi ha una cosa que és potser curiositat, que has dit que es venien pocs e-books, en canvi, com a mínim de vista, veus molta gent que s'ha multiplicat molt ràpid, la gent que veus al metro, a l'autobús, llegint amb l'aparell. Vale. Doncs no, és veritat. Vull dir, per exemple, és el que comentava abans, els estudiants ara tenen accés a tota la bibliografia del curs, se la poden descarregar gratuïtament de la web sense haver de comprar el llibre. Hi ha tendències, per exemple, a la llibreria de la ISSB nosaltres tenim la facultat d'història, la de dret, o sigui, la d'història i la de filosofia just a davant. Hi ha dos comportaments diferents. Els estudiants d'història són més proclius a baixar-se les coses d'internet, a fer un copy-paste i muntar-se l'assignatura d'aquesta manera, i en canvi els estudiants de filosofia són més proclius a comprar el llibre, seure, i suposo que llegir a Kant no és el mateix que llegir un manual sobre història del segle XX. Però sí que és veritat que es veuen molts dispositius i es venen pocs llibres. Va sortir un estudi que va publicar el periòdico en el qual es venien, si no recordo malament, 0,87 llibres per dispositiu. Això vol dir que no rutlla. La idea aquesta de que baixar-se un llibre gratis no perjudica a ningú està molt estesa. I a més m'ho trobo quan em trobo amb un client que té un problema que diu que jo m'he baixat molts e-books i aquest és el primer problema que he tingut amb un e-book. Dic, és el primer e-book que pagues? Sí. Llavors li expliques, li dones totes les explicacions que calgui, però sí que és veritat que és moltíssim, o sigui, molta gent de les que porten e-book no n'han pagat ni un. Sigui el dispositiu que sigui Kindle, per exemple, que o sigui, llibres pirates per Kindle, n'hi ha milers i milers i milers. Una altra intervenció? No, respecte a això que dius de la venda de llibres i les descàrregues il·legals, no creus que el món editorial acabarà sent com les plataformes estil Spotify, Jousy, Next, és a dir, pagant tarifes planes i tenint accés a tot el contingut? Sí, no s'està fent, nosaltres també ho estem estudiant, teníem un projecte amb Google Books precisament, però han tallat radicalment la col·laboració amb llibreries de manera unilateral, la qual cosa ens ha emprenyat moltíssim. I sí, és una de les opcions. També comentava que ens hem d'acostumar que tindrem més d'una biblioteca digital. Vull dir, tindrem els llibres comprats a iTunes, tindrem els llibres del projecte Gutenberg, per exemple, que són gratis i legals, tindrem els llibres amb DRM Adobe Digital Editions, esperem que per poc temps, que la gent deixi que les editorials deixin d'utilitzar-lo. I és això, vull dir que amb un mateix ordinador, ara ho comprovàvem, tindràs 3 o 4 biblioteques, els llibres en el núvol també, o sigui, l'accés als llibres en el núvol també el tindràs allà, i ens hem d'acostumar amb això, vull dir que no serà com a casa que tens tots els llibres junts, sinó que és en funció de la procedència de les característiques pròpies de cada llibre, doncs tindràs doncs, això. Una cosa que has comentat que és molt interessant, que és que comentes que clar, no se sap a l'hora de compartir totes aquestes biblioteques, i a més d'aquí uns quants anys és el que dius, l'usuari desapareixerà i el contingut desapareixerà, és a dir, jo crec que és una cosa que ara és una mica com que acaba d'innovar-se ara i no se sap és com què passarà d'aquí 50 anys, 60 anys o 70 anys. Jo crec que és un tema una mica preocupant perquè clar, totes aquestes inversions que fa la gent és com, entre cometes, a fons perdut. No, jo és el que comentava abans, o sigui, quan deia que el tema dels e-books és un objectiu estratègic de la llibreria, és que és un objectiu estratègic, vull dir, és una cosa que està per sobre de qualsevol altra cosa encara que sapiguem que perdem calés. Però és que és o si arribem a guanyar-los algun dia, m'entens? Però el que està claríssim és això, vull dir, si volem donar un determinat servei als nostres clients, hem d'oferir-los l'opció de poder triar en quin format volen llegir el seu llibre. Si el llibre està en butxaca, per què no li hem d'oferir l'opció també de comprar un e-book? Com anirà tot això? Doncs nosaltres, clar, vull dir, les coses, o sigui, l'objectiu estratègic és aquest. Ara, les coses, diguéssim, vull dir, el dia a dia, diguéssim, clar, ens fa canviar l'orientació, però sempre amb aquesta fita marcada, clar. No, potser és evolucionar pensament i pensar que tot serà més efímer.
Com es llegirà? Clar, és una altra qüestió, vull dir, com es llegirà en el futur? Vull dir, serà el llibre, la idea de llibre central, com és ara, en la distribució, de, o sigui, en la propagació de coneixement i d'oci? Es llegiran llibres d'aquí 20 anys? No ho sabem. Fins a quin punt les aplicacions substituiran el llibre o no? Vull dir, és una cosa que no... Vull dir, el llibre ha anat perdent protagonisme perquè han sortit internet, han sortit moltes més coses. Clar, vull dir, això no és difícil saber-ho, però bueno, has de decidir si hi ets o no hi ets. Volies... Sí. Alguna altra intervenció més? És per no, com que després he d'intervenir, per no passar-la amb una cosa. Libranda, has parlat de Libranda, sí. Que hi ha algun tipus de tracte o de relació amb l'AIE o així? Sí, o sigui, nosaltres treballem en diverses plataformes de distribució de llibres. Val? El que passa és que com que m'he adonat que anava curt de temps m'he saltat coses. Libranda és una de les plataformes amb les quals treballem. Ara treballem amb 5 plataformes. Què va passar amb Libranda? Nosaltres treballàvem amb altres plataformes que també utilitzaven el DRM d'Adobe Digital Editions, però amb Libranda és quan va sortir l'escàndol. No he explicat per què. He explicat, o sigui, el que he de dir és que de cop i volta els gurús d'internet es van perdre, no sé, van perdre capacitats. O sigui, comprar un llibre amb DRM d'Adobe Digital Editions complica molt la compra. Jo estic en contra per això, perquè complica molt l'experiència de compra. Però no és més difícil que comprar per primera vegada un llibre a la botiga d'Apple. Després sí, després a Apple amb 2 clics, pam, ja tens el llibre. Amb el DRM d'Adobe Digital Editions has de perdre un minut aproximadament per carregar-te'l. Una cosa realment tremenda. I els gurus de la usabilitat et podran dir, però de cop i volta, quan surt Libranda, la gent, aquests gurus es van tornar doncs, maldestres de cop i volta i trigaven mitja hora a baixar-se un llibre, vull dir, una cosa realment increïble, no? I és això, es van queixar també amb el tema del preu. Heu de tenir en compte que els e-books tenen un 18% d'IVA contra el 4% que tenen els llibres de paper. Jo ho trobo molt coherent, o sigui, de fet era ironia, a vegades l'alto irònic no m'acaba de sortir, i més quan estic en ple pànic escènic, no? Però sí que és veritat que en principi la idea era que els e-books havien de costar la meitat que el llibre de paper, però en 2 mesos abans una directiva europea va obligar a aplicar el 18% d'IVA, i aleshores per això estan al voltant del 30%. S'estan fent experiments amb els preus, estan sortint molts llibres a 99 cèntims. Jo l'altre dia intentava fer un lot per penjar-lo a la web de llibres de menys de 3 euros i em sortia una quantitat immensa, l'acabaré penjant, ho prometo. Però és això, vull dir, cada dia estan sortint, vull dir, s'està experimentant molt amb el tema del preu, també amb el tema del DRM, cada cop són més autors que exigeixen que els seus llibres estiguin sense DRM, i després als seus blogs veus com es barallen amb webs que els ofereixen gratis total igualment. Vull dir, perquè en principi, o sigui, la idea era que cal que hi hagi més fons d'e-books, ara mateix n'hi ha pocs, s'estan carregant moltíssims e-books cada dia i aviat tindrem un fons d'e-books realment important, però realment l'oferta és molt poca, el preu és elevat per això, d'una banda per les polítiques editorials i d'altra banda pel tema de l'IVA, i després hi ha el tema del DRM que és el que impedeix d'alguna manera que l'experiència de compra sigui més gratificant, com se sol dir ara. Molt bé, haurem de fer un pas endavant. Agraïm moltíssim a Andamia Gallardo la seva intervenció, i donem pas al Jordi Hernández, que